I ara ens traslladem a la comarca de la Ribera Baixa. D'allí és la següent banda sinfònica, la Societat Musical Instructiva Santa Cecília de Cullera. En una ciutat amb tant d'encant com la de Cullera es troba una institució musical que ha deixat una petjada inesborrable en la seva comunitat. Fundada l'1 d'abril de 1909, la Societat Musical Instructiva Santa Cecília de Cullera ha sigut un far de llum per a tots aquells amants de la música i ha treballat incansablement per a promoure i difondre aquest bell art. En l'actualitat està composada per 7 agrupacions: banda i orquestra infantil, banda i orquestra juvenil, banda i orquestra sinfònica i grup artístic. En concret, la banda Santa Cecília va ser fundada pel mestre Antonio Chornet Font l'any 1907, 2 anys abans de la constitució de la Societat Musical, i va fer la seva primera aparició públicament el dia del Corpus, eixint al carrer amb 35 músics acompanyats de la seva bandera. Des de llavors, i després del parèntesi que va suposar la Guerra Civil i els primers anys de la postguerra, la banda sinfònica ha anat forjant una sòlida reputació i el seu talent i excel·lència l'han permès participar en innombrables concerts, desfilades i certaments tant a nivell nacional com internacional, així com en els concerts del cicle d'hivern que organitza anualment l'Ajuntament, en les campanyes de concerts organitzades per altres institucions i en diferents contractacions d'altres ciutats. En el seu palmarès de nombrosos premis podem destacar, entre altres, el primer premi, millor interpretació d'un compositor valencià, i premi a la millor banda de la Comunitat Valenciana en 2007. Més recentment, en 2015 i 2018, el primer premi en el Certamen Internacional de Bandes de València. I este any, el primer premi esment d'honor al Certamen de Bandes de la Diputació de València en la seva secció especial. Actualment, la banda sinfònica està dirigida per Carlos Garcés Fuentelsat, el qual durant quasi 10 anys ha liderat amb mestratge la banda sinfònica, guiant-la cap a noves metes que aconseguir en un viatge musical inoblidable que transcendeix més enllà de la música. L'esperit de superació que sempre ha caracteritzat la Societat Musical Instructiva Santa Cecília de Cullera ha sigut possible gràcies als músics, pedra angular de la societat, les dames cecilianes, col·laboradores incansables, el grup artístic, les successives directives i totes aquelles persones que s'han sentit vinculades a Santa Cecília, que han fet que durant aquests més de 100 anys d'història s'hagi convertit en una de les entitats musicals amb més prestigi dins i fora de la Comunitat Valenciana. I després d'esta presentació, moment ara per a que la banda afine i de seguida cridem al mestre. Doncs amb aquests últims ajustos, moment ara per a l'actuació de la Societat Musical Instructiva Santa Cecília de Cullera. Esta vesprada, sobre aquest escenari, interpreten obra de presentació New Dawn de Óscar Navarro, obra obligada, homenatge a Joaquín Sorolla
de Bernardo Adam Ferrero. Abra lliure el Jardín de las Hespèrides de José Sunyer, qui ens acompanya avui i saludem afectuosament. Amb tots vostès, la Societat Musical Instructiva Santa Cecília de Cullera, sota la direcció del mestre en Carlos Garcés.
Thank you.
Doncs aplaudiments, molts aplaudiments i felicitacions a la Societat Musical Instructiva Santa Cecília de Cullera. Els agraïm la participació i entusiasme que han posat en este escenari. Acomiaden Carlos Garcés, enhorabona. I escoltades les tres bandes sinfòniques que competeixen avui, és moment de procedir amb el recompte de puntuacions i a la redacció de l'acta del jurat. Mentre el jurat fa la seva tasca, aprofitem per descansar, canviar l'escenari i fer front al moment àlgid de la nit. En tornar del descans, la Societat Anfitriona, la Societat Filarmònica Alteanense. Nosaltres tornem en uns minuts, es queden ara amb les entrevistes de Joan Borja i Àngela Tecles.